They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab. I won't go. La sèrie Finestres, que està representada en aquesta exposició per una sèrie de 10 peces, en aquesta sèrie treballo l'espai arquitectònic a través de les obertures. Bàsicament és ferro, és la matèria amb la que jo normalment treballo, i és una forma d'apropament a l'espai diferent, potser del que havia estat treballant fins fa poc. Aquí treballo bàsicament l'obertura, l'intercanvi d'entre dos espais a través d'aquestes finestres, les reflexions de la llum sobre aquests murs, aquests planos que a vegades s'articulen cap a l'exterior, a vegades cap a l'interior, i sobretot recolzat amb l'aiguafort per donar aquest traç d'ombres sobre l'arquitectura. Hi ha tot un procés d'anàlisi de diferents formes de com acostar-me a aquest espai amb peces articulades, peces més compactes, peces més lineals, sobretot amb el tema de reixes o de tancaments que també tanquen aquestes obertures. I bàsicament és tot un treball, un seguit d'estudis i de reflexions sobre aquesta forma. Les línies, aquestes línies que es dibuixen sobre la planxa de ferro, reflexions, ombres. També hi ha tot un estudi sobre com expandir aquest espai cap a l'exterior de la peça a través de l'ombra, que també és important. Totes elles tenen una obertura que permet, a través d'aquesta obertura, exportar aquest espai intern cap a l'exterior d'una forma molt més etèria, com és l'ombra, i donar una altra dimensió a un espai que en principi està contingut amb un petit interstici d'aquesta obertura que uneix dos espais, però també que va molt més enllà de la part immaterial dels cossos a través de la llum. When the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts a thumping, and you, my brown-eyed girl. And whatever happened to Tuesday and so slow, going down the old mine with a transistor radio, standing in the sunlight laughing, hiding a rainbow's wall, slipping and sliding all along the waterfall with you, my brown-eyed girl. We used to sing sha-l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 a, just like that. Sha-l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 a-
So hard to find my way now that I'm all on my own. I saw you just the other day. My, you have grown. Cast my memory back there, Lord. Sometime I'm
overcome thinking about making love in the green grass behind the stadium with you. My brown